En el nostre país tenim més de 91.000 vehicles matriculats, el que fa un promig de 1,2 vehicles per habitant. La nostra xarxa viària de vegades es queda col·lapsada, tot i que s'han fet infraestructures últimament, en realitat la majoria són de fa dècades que s'han fet. Això podem ajudar amb alguna cosa? Sí, amb la intel·ligència artificial. I aquí l'Oriol ens explicarà com podem solucionar part d'aquest problema. Correcte. La intel·ligència artificial al final el que ens permet és analitzar tota la informació a través de les càmeres i a partir d'aquí extreure comportaments dels usuaris, poder reduir el número d'accidentalitats i a partir d'aquí poder dessaturar el que és la mobilitat al país. I no només això, sinó que també parlem de vies alternatives de mobilitat, com és per exemple que tenim telefèric, com tenim rail subterrani, etc., que altres països estan aplicant per tal de dessaturar el que és el trànsit al nostre país.